estava creant-se el casal Tio Cuc d'Alacant. Llavors, per la festa d'inauguració, es van demanar a ells que de quan en quan s'ajuntaven, eren amics i portaven les guitarres, si podien tocar ahí unes cançonetes, i m'ho va dir, ei David, mos han dit de fer unes cançonetes, tu t'apuntaries? Mos han proposat perquè moltes voltes cantem així pues, alguna d'Ovidi Montllor i podríem fer alguna d'això. Home, sí, però el senyor Ovidi té una veu increïble com un barranc i ningú dels tres crec que estem allí. Podríem buscar algú que cantara tal i en aquell moment Flora cantava amb mi en Pellicana, un altre grup que teníem. Flora, anem a fer este concert, t'apuntes, fem uns quants assajos i baixàvem a Sant Vicent. Al piset aquell. Al piset d'assajar. El dia d'abans del concert, Andreu es va comprar un baix, el dia d'abans. Sí. Assajava en la guitarra, era com, bueno, jo... I li van dir també a Jordi, que era el percussionista que teníem, 6 cançons, me'n recorde. En el cartell, jo sí que recordo que posava concert d'Andreu i Miquel i els seus amics. O sigui, no... Això va ser el primer nom del diluvi. És que no tenien nom, jo què sabia, que allò no va... Vam veure millor perquè vull